Sí, se'm sent? I si se'm sent, no sé si cal que se senti perquè la sala és prou còmoda, perquè se senten tots bé. Primer que res, moltíssimes gràcies als que heu vingut, moltíssimes gràcies als ponents, que després el Javi es presentarà millor que jo. Gràcies per la vostra generositat, alguns han fet quilòmetres per estar aquí avui amb nosaltres. Gràcies també als que heu vingut a escoltar i aprendre. Sembla que té cert mèrit venir a aquesta hora un dissabte al matí veient el nou es publica ja, però si aquest jornada tenia una doble finalitat, una era, primer que res, doncs, tots nosaltres aprendre, agafar conceptes de gent que amb la seva trajectòria professional en el món de la cultura ens aportarà moltíssimes coses que ens permetin reflexionar i avançar, i l'altra era convocar a la gent de la ciutat, ja diria que la segona, de moment ens ha sortit a mitges, per ser modestos, però la primera segur que ens anirà bé, vull dir, segur que d'aquí aprendrem moltíssim, i seguríssim que tant les ponències com després el debat obert serà molt interessant. Nosaltres enfoquem la cultura com la segona jornada d'estratègies de ciutat, perquè entenem que qualsevol ciutat que aspira a seguir l'evolució que està vivint el món, necessita diferents estratègies, i la cultura és troncal. Una societat sense una base cultural, sobretot com a element de cohesió, com a element de generació d'igualtat, no? Perquè, com molt bé diu Pierre Bourdieu, un dels principals elements de desigualtat està en l'accés a la cultura. Crec que hem de fer des de les ciutats l'esforç perquè aquest accés sigui universal i sigui cohesionador. Però senyal d'això també un altre element, i és que la gent de la cultura, com la resta de ciutadans, els agrada menjar cada dia, i per tant ha d'haver tota una indústria, tota una estructura al servei de la generació de riquesa. Els béns que porta la cultura al conjunt de la societat, també en aquest camp, en el camp de la riquesa, de la generació de l'activitat econòmica, són importantíssims. A Europa hi ha més gent que treballa al món de la cultura que al món de l'automòbil, per exemple, són dades que a vegades es fan servir. Tots ens preocupem moltíssim, amb tota la lògica del món, quan una empresa de qualsevol sector tanca, però segurament si les produccions de cine d'un any cauen en picat, sembla que no tinguin tanta importància, no? Doncs, evidentment, és un sector de gent que necessita treballar i que genera, evidentment, amb el seu treball, riquesa pel resta de la societat. Hi ha països que això han afrontat, jo diria, després els tècnics ho diran millor que jo, però crec que molt millor que nosaltres. Sempre a França ha fet els últims anys una inversió en cultura, donant suport a polítiques de mecenatge, que no vol dir cap manera que l'Estat n'hagi de desentendre, molt més interessants que el que està passant aquí, no? Que en aquest sentit estem encara, doncs, evidentment, en un Estat que es dona molt pocs instruments per regular-nos en aquests camps també. No massa cosa a dir, només reiterar l'agraïment als que esteu aquí, i estic seguríssim que es passarem un dematí profitós i bonic. Moltíssimes gràcies. Gran família.